I un incendi ha estat el culpable de calcinar part de les instal·lacions del GEC a Sant Ponç, en concret la zona d'espa de la nova piscina, que fa un any que estava en funcionament. Segons els bombers, les flames podrien haver començat dins d'una de les saunes i s'haurien escampat per a la zona del solàrium i afectant també part de les vigues travesseres i una de les principals. Ara per ara encara no es sap ben bé la magnitud dels danys ni tampoc quines seran les reparacions que s'hauran de fer. Aquest és el punt on, segons les primeres hipòtesis dels bombers de la Generalitat, hauria començat l'incendi que ha calcinat part de les instal·lacions de la nova piscina del GEC a Sant Ponç. Es tracta d'una de les saunes de la zona d'espa. Les flames que varen començar a prop de la una de la matinada, quan ja no hi havia ningú a les instal·lacions, han destrossat completament les saunes i han carbonitzat una de les vigues principals, com també les vigues travesseres. Per tant, estem en una situació de crisi, diguem-ne, de piscina, i de, no només de piscina, sinó vol dir de manteniment, de cursets de natació, d'escoles, de gent que, de nadons, per exemple, que estem en una interfàcia per passar a la piscina de 50 metres. Pensem que és una patacada important per a la nostra entitat, ja que depenem molt de l'utilització de les nostres instal·lacions. De fet, aquestes instal·lacions fa tan sols un any que es varen inaugurar i ara, segons ha explicat el president d'aquesta entitat, Joan Escuder, avui s'han de reunir per a valorar la magnitud dels danys i també hauran d'esperar els resultats de les inspeccions de l'edifici per a saber si hauran de canviar part del sostre o hauran de tirar a terra la part més malmesa i refer-la de nou. Més qüestions. En els últims anys, les fraccions reciclades han augmentat notablement, cosa que fa necessària disposar d'una planta de tractament